Caminar amb talons, descobrir amb els ulls tapats quina és la textura de l'objecte o el tradicional joc de les cadires són algunes de les proves que els participants de la Colla Blava Infantil de Bastoneres han hagut de superar. El motiu de la gincama i les nombroses activitats que han organitzat és la celebració del 25è aniversari de la Colla Blava Bastonera Infantil, una de les entitats culturals amb més múscul a la ciutat de Granollers. Aquesta és la nostra primera gincama, perquè bueno, com fèiem 25 anys vam pensar que era un moment així especial per fer alguna cosa diferent i volíem fer una mica homenatge, no, a les bastoneres grans que fan això, la gincama nocturna. Bueno, nosaltres en fem una de diurna, no, adaptada a l'edat de la nostra canalla. Fins a 8 grups formats per 6 infants acompanyats de 2 adults han passat una bona estona gaudint del circuit de proves que s'ha realitzat a la plaça de l'Església, un recorregut amb reptes que han posat a prova els 5 sentits. Doncs, bueno, nosaltres hem preparat diverses proves, en total són 8 grups, passaran per cadascuna de les proves. Hi ha proves per empastifar-se, així buscar objectes amb farina i també amb els ulls tapats, doncs, endevinar textures, que és quin objecte hi ha, no?, a dintre dels cubells. També tenim proves, doncs, de ball, no?, que per això estem en ball de bastons. Tenim proves de, pues, fer-los córrer i que busquin gent. El nombre de bastoneres infantils ha crescut en els darrers anys i actualment està format per 16 bastoneres amb edats compreses entre els 6 i 12 anys. Una pedrera que de ben segur en els propers anys donarà més presència a la colla jove.